Aquest era l'estat que presentaven algunes de les vinyes de la DEO Montsant després de les dues onades de calor que va viure el país durant els mesos de juny i juliol. De fet, des d'Unió de Pagesos han arribat a assegurar que les cremades que han patit, sobretot les vinyes de la varietat de la Carinyena, podrien provocar pèrdues de fins a un 80% en alguns cellers de la zona. No obstant, i malgrat aquests resultats, els professionals del sector asseguren que, tot i acabar la verema amb una producció menor, la qualitat es preveu major. L'any passat també va fer calor, però va ser ara l'agost, i aquest any ha sigut la calor més forta, ha sigut el juny, i això el que ha afectat ha sigut que gran part de la varietat de Carinyena es va cremar, ja que encara era molt tendre i encara havia de madurar, i hi ha hagut afectacions de finques de 70-80%, que serà molt menys producció, però alhora el raïm que ha quedat creiem que serà de millor qualitat. A l'haver-hi menys producció, doncs el raïm que queda al cep, esperem aquest any que sigui realment bo. En qualsevol cas, Unió de Pagesos ja ha demanat mesures urgents per als viticultors afectats per les altes temperatures. I és que, segons han assegurat i tal com està feta la llei, l'assegurança només cobriria aquelles explotacions que superessin el 20, el 30 o fins i tot el 50% dels danys. Unes demandes que, segons asseguren des del sindicat, encara no han rebut resposta.